Passen 4 minutets del punt de 4:45 de la tarda. Va, que nosaltres seguim ara el nostre particular viatge pel Camp de Tarragona. Sortim, però, de la cuina i ens adorem als estudis d'una banda de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Ui, no l'he sentit, l'Adrià. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda. Ara sí. T'agraden els cigrons? Sí. No, hi ha gent que no li agraden els cigrons. Hi ha gent que no li agraden els llegums. Hi ha gent fins i tot que no li agraden les coses rodones. Les llenties no tant. Li fico una mica de vinagre i ja veurem si són passables. Però quina manera de... Vaja, no, l'empedrat, no? La llentia fresca, freda, això ben amanida. També, l'amanida, i tant. També. Molt bé. M'aturo també els estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim la nostra companya, l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimecres. Molt bona tarda, Eduard, igualment. Cigrons, què? Sí. I l'humus. Sobretot l'humus, crec jo, eh? Molt bé. Doncs no seguirem parlant de menjar, perquè jo ja porto mitja hora que he entrat a la cuina amb la Núria Cortés de l'Espai No Cuino de Torredembarra i estic fent salivera. Nois, ahir parlàvem d'al·lèrgies singulars, ho fèiem amb l'Antonio Mellado, i avui ens hi volem referir arrel d'un estudi del Centre Tecnològic Eurecat per avaluar els efectes de la suplementació amb probiòtics sobre els símptomes de la rinitis al·lèrgica persistent i la qualitat de vida de les persones afectades. Adrià. Doncs sí, s'apropa la primavera i, per tant, doncs, les al·lèrgies comencen a aflorar i afectar bona part de la població. De fet, un 21,5% pateix rinitis al·lèrgica persistent, amb un major impacte en aquest cas amb nens petits i persones joves, i aquest estudi doncs, cerca voluntaris per poder avaluar, tal com deies, doncs, els efectes de la suplementació, no?, amb probiòtics sobre els seus símptomes. I per conèixer doncs, més detalls, hem convidat i saludem a Mireia Bosch, és investigadora de la Unitat de Nutrició i Salut d'Eurecat. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda a tothom. Senyora Bosch, si li sembla, comencem esbrinant com va sorgir aquest estudi i amb quins objectius, què és el que es vol avaluar i demostrar? Doncs mira, com molt bé heu dit, ens apropem a la primavera i els al·lèrgics, jo en soc una, patim molt els seus efectes, no? I tenim aquesta rinitis al·lèrgica que, a més de ser una malaltia, no?, que ens acompanya en el reste de la nostra vida i que és molt comuna en els nens petits i adolescents, a més pot causar molts efectes secundaris, no?, com bueno, la rinitis comporta picor, comporta molta secreció nasal, molt malestar, també els antihistamínics pues, solen donar somnolència. I, per tant, des d'Eureka, des d'aquest centre tecnològic d'aquí a Reus, davant de l'Hospital Sant Joan de Reus, estem buscant tractaments alternatius, no?, que siguin, entre cometes, més naturals que un fàrmac, que un probiòtic és un complement alimentós, que és el que estem intentant cercar, per tal de combatre aquesta simptomatologia i millorar la qualitat de vida dels nostres participants. Perquè per als que no coneguin, com podríem explicar de forma entenedora exactament què és la rinitis al·lèrgica i també què són els probiòtics? Mira, la rinitis al·lèrgica, tothom sap el que és l'al·lèrgia, no? La rinitis al·lèrgica és un problema de salut que afecta de manera molt significativa la qualitat de vida i és aquesta reacció del nostre sistema immunitari cap a una al·lèrgia, cap a un agent extern, no?, que a persones no tenen aquesta predisposició a que el cos l'ataqui, a fer aquesta secreció, aquesta tempesta d'immunitat, no?, i altres que sí. Per exemple, els al·lèrgens poden ser els acars del pols, poden ser un pol·len específic, pot ser, per exemple, el pol·len de l'olivera, pot ser el pol·len d'una altra planta. Cada persona, no?, té un tipus d'al·lèrgia pues, diferent. Després entrarà el doctor Sotorra, tinc entès, que ell ho explicarà molt millor. I per això volem veure si els probiòtics són microorganismes vius, que no ens espantem, perquè són microorganismes vius beneficiosos que, ingerits en una dosi adequada, fan que millori la salut de l'hoste. En aquest cas, l'hoste som nosaltres i s'ha vist que l'origen de moltes malalties immunitàries es troben a l'intestí. I, per tant, anem a que aquests probiòtics, aquests microorganismes vius, s'acoplin a la nostra microbiota intestinal, que són aquests bacteris que conviuen amb nosaltres, i, per tant, puguin revertir la situació.
De moment, l'estudi que plantegeu només és un suplement, és a dir, afegim a qualsevol medicament que prenem nosaltres per l'al·lèrgia, però no sé si també us plantegeu, de cara al futur, afegir la possibilitat de fer tractament directament amb probiòtics i només probiòtics. La ciència dirà de quins són els resultats d'aquest estudi i, de fet, això és un estudi preliminar. Em faltaven molt més estudis. La ciència és lenta, és molt lenta i, per tant, tant de bo, no? Mitjançant aquest complement alimentós, que és un probiòtic, poguéssim mitigar, no? La sintomatologia de la rinitis al·lèrgica persistent, però de moment és el que us comentava, no? Tenim aquest primer estudi i hi ha altres estudis que s'estan intentant arreu del món, estic parlant d'actuar sobre aquests microorganismes al nostre intestí, ja sigui en probiòtics, que són aquests microorganismes vius que nosaltres treballem, ja sigui en prebiòtics, amè, que són aquestes fibres, les fibres que són el menjar dels nostres intestins i que els agrada molt i, per tant, als bacteris els agrada molt menjar-les i estan sants i estan contents i, per tant, això ens reverteix en la nostra salut. I també en simbiòtics, que simbiòtics, si us sona la paraula simbiosi de biologia, és aquesta agregació del microorganisme amb el seu aliment i això també es pot prendre en càpsules. Mentrestant, nosaltres el que fem és provar solament un probiòtic molt específic i tant de bo doni resultats. Quina importància i quins avantatges tindrien aquestes alternatives respecte als medicaments tradicionals? Doncs és el que comentava, no? Els antihistamínics, de fet, donen bastants efectes secundaris. Les persones que som al·lèrgiques, l'efecte secundari més comú és la somnolència, el mal de cap, aquesta nuvolositat, no? Que tens sobre teu. Sí que és cert que depèn del tipus antihistamínic que és més acusat o no. Segurament no podrem, per exemple, quan hi ha una crisi al·lèrgica molt acusada, amb un probiòtic, evidentment, no n'hi haurà prou. Tindrem que recórrer a l'antihistamínic, ja que és de ràpid efecte. El probiòtic és un tractament més pausat, més diari per anar revertint la nostra microbiota, no? Però si, per exemple, tenim un atac d'al·lèrgia, el que necessitarem, encara que el probiòtic es vegi que tingui una certa eficàcia, necessitarem recórrer a l'antihistamínic, que és aquest fàrmac que reverteix la secreció d'histamines al nostre sistema immune que fa que reaccionem als al·lèrgens, no? I és això. Jo, com a al·lèrgica asmàtica, doncs, ho sé molt bé i quan te toca prendre't un antihistamínic, la veritat és que tu penses dos cops si realment el necessites, si no és molt greu. Nota. Es nota. Jo també sóc al·lèrgica i jo també ho noto molt. Si parlem ara de l'estudi preliminar que esteu fent, de fet, esteu buscant voluntaris que vulguin participar. No sé quin és el mínim que necessiteu per tenir una massa representant a l'hora d'engegar, no, aquest estudi. Doncs mira, Angie, m'agrada molt que diguis la paraula massa representativa, perquè això en estudis és molt important. Necessitem, això ve d'uns càlculs molt específics a través d'altres estudis científics, i per aquest estudi, per intentar demostrar si hi ha efecte o no, necessitem 75 voluntaris. Uh-huh. I quins serien els requisits? O no sé si hi ha algun perfil en concret que cerqueu. Sí, mira, els requisits són bastant fàcils de complir si tens aquesta rinitis al·lèrgica persistent. És que, evidentment, un al·lergòleg hagi detectat aquesta rinitis persistent. Aquesta rinitis al·lèrgica persistent fa més de 2 anys, o sigui, fa més de 2 anys que hagis tingut aquest diagnòstic. I, a més, hi ha un diagnòstic específic per l'al·lèrgia als àcars, que és molt comuna. De fet, és una de les més comunes i, evidentment, hi ha requisits secundaris com, per exemple, ser major d'edat, hem de patir una malaltia crònica com pot ser gastrointestinal o algun problema de salut com càncer, no? Hi ha patologies de salut més greus, però busquem aquest participant aparentment sa, no? Que té aquest problema de rinitis al·lèrgica des de fa més de 2 anys i que tingui aquesta sensibilitat als àcars. Senyora Bosch, no sé si han arribat o han assolit ja aquest topall de 75 persones que buscaven o encara no, ho dic per fer una crida ara mateix des dels nostres micròfons i facilitar aquesta informació de serveis si és que es volen posar en contacte amb vostès. Sí, la veritat és que si estic aquí és per fer una mica de crida a voluntaris i és que sí que anem tenint voluntaris que ens venen sobretot de l'al·lèrgics i dels hospitals, però també fem una crida a la població que ara mateix ens està escoltant i que es poden posar en contacte a través del nostre WhatsApp i telèfon mòbil, el 636 944
723 o al nostre e-mail d'estudis@eurecat.org. Compartirem doncs, a través de les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible el programa també aquestes vies de contacte 636-944-723 o estudis@eurecat.org, a veure si amb la crida que puguem fer a través de l'altaveu que representen les emissores locals del territori s'assoleix aquest topall de 75 voluntaris o voluntàries, com a mínim entenc. Entenc que si fossin més, benvinguts seran. No, no pot ser. En els estudis... No pot ser? No, en els estudis científics, quan es calcula una massa representativa, no ens deixen tirar més endavant de quin tipus d'estudi i aquí el topall són 75. També per temes que veixen la ciència, però són 75, ni un o més, ni un o menys. Va, 75, aquesta és la xifra. Dit això, Angie, ara fa una estoneta, la senyora Bosch ha anomenat en un momentet el doctor Sotorra i em penso que el tenim també avui aquí amb nosaltres. Correcte, i és que avui també ens acompanya Òscar Sotorra, que és al·lergòleg a l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus. Molt bona tarda i benvingut. Hola, bona tarda. Abans assenyalaven, senyor Sotorra, i és que la rinitis al·lèrgica persistent afecta a bona part de la població. No sé si això també s'ha percebut a la seva consulta a l'Hospital Sant Joan. Sí, la rinitis al·lèrgica, l'al·lèrgia, de fet, pot afectar el 20% de la població. I aquí a l'hospital, com en qualsevol altre lloc d'aquesta zona, tenim la mateixa afectació que en tots els altres hospitals. No hi ha canvis en respecte a això. Poden ser que hi hagi canvis en les coses en les que són al·lèrgics. Depèn d'on viu una persona o una altra, hi haurà unes sensibilitzacions unes altres. Però aquí la més freqüent amb diferència és la dels àcars de la pols. I no sé si també la Covid ha afectat d'alguna forma en com ens afecten les al·lèrgies. A veure, el que hi ha hagut molta gent que si tenen al·lèrgia a un pol·len, que no és el cas dels àcars, el fet de portar mascareta els hi ha disminuït el contacte amb el pol·len. I, per tant, hi ha gent que només pel fet de la mascareta han millorat. Sí que hi ha gent que els molesta la mascareta i que diuen que s'ofeguen, però això són efectes que no són pròpiament per l'al·lèrgia. No? Però l'al·lèrgia, la Covid, no augmenta l'al·lèrgia ni la disminueix, però sí el que fa és això, que les mesures que prenem per prevenció per la Covid també serveixen per la prevenció, en alguns casos, per l'al·lèrgia. I en el cas que una persona hagi patit, hagi estat contagiada de Covid-19, també es poden prendre durant el període que estan contagiats alguns medicaments que s'hi serveixen per l'al·lèrgia? Sí, els medicaments es poden prendre igual, no hi hauria d'haver cap canvi. Senyor Sotorra, ara parlàvem amb la senyora Bosch doncs, sobre aquest estudi no, d'Eurecat amb els probiòtics. Com el valoren? Quina importància en té? Com a tots els estudis que ens puguin aportar informació i tractaments addicionals que puguin millorar la gent, tot és positiu. Si amb això poguéssim aconseguir que la gent millorés, doncs hauríem de necessitar menys medicaments i potser això seria beneficiós pels pacients. Per tant, podem dir que els probiòtics poden ser millor que els antihistamínics als quals estem acostumats en els fàrmacs tradicionals? Tot això s'han de fer els estudis i a veure els resultats. Després dels resultats es podrà parlar amb més seguretat. Ara que estava fent menció a aquests estudis, m'agradaria saber, en el camp de la medicina, en quin punt es troben els probiòtics en quant a l'estudi per tractar amb pacients? De moment no, en quant a al·lèrgia no es fan servir per sistema, però és que és una cosa que cada vegada se'n parla més i poden té utilitat en moltes malalties. Però de moment no, encara estan en el començament. No? Hi ha algun tipus de pacient que potser és millor no donar-li aquest tractament amb probiòtics? No veiem. Amb els que veiem no veiem cap contraindicació en especial. Excepte les malalties. En el cas
I en el cas de les al·lèrgies, i ara que estem a punt d'entrar a la primavera, quines són les més habituals? Les al·lèrgies més habituals... Ui, és evident. Senyor Sotor, les algues de la pols és una cosa que es veu tot l'any. En canvi, els pòlens sí que predominen a les primaveres, normalment, a l'època de la primavera, tot i que s'hauria de veure, no? Perquè un dels pòlens... Farem una cosa. A finals de l'hivern. Quan falla l'internet, ja sabem què fem en aquest programa, que és que tirem de la línia de coure de tota la vida, la línia telefònica. Per tant, aixecarem el telèfon, farem una trucada al senyor Sotorra i segur que li podem preguntar per les al·lèrgies o pel que és més freqüent. En tot cas, abans no, mentre fem aquesta trucada, senyora Bosch, l'han trobat la complicitat dels mateixos facultatius a l'hora de poder promoure un estudi com el que capitanegen? Sí, la veritat és que sí. Vam acudir a la Societat Catalana de l'Ergologia per demanar-li, sisplau, si ens podíem fer difusió d'aquest estudi. I la veritat és que els hi va semblar molt interessant perquè, clar, nosaltres, el nostre objectiu principal és veure si les persones amb la rinitis al·lèrgica milloren la seva qualitat de vida, no? Que una al·lèrgia es veu com algo molt comú, com la típica persona que estornuda, no? Però realment no se sap com ens afecta l'al·lèrgia a la nostra vida diària, no? I, per tant, tot el que sigui millorar la vida d'aquest pacient, els aleshores han respost molt bé. No sé si des de les mateixes consultes els adrecen fins i tot aquests possibles candidats a prendre part de l'estudi, si això ja ho estan copsant des que han fet aquesta crida ciutadana. Sí, de fet, el doctor Sotorra és el nostre col·laborador més habitual, també perquè tenim l'Hospital Sant Joan de Reus just davant de la seu d'Eurecat. Però sí que des d'aquí m'agradaria animar que si alguna al·lergòleg que ens està escoltant, que truqui al mateix telèfon que hem habilitat pels participants i que ens expliqui que estaria interessat a participar a aquest estudi com a facultatiu, no? I que si li pot semblar interessant derivar-nos pacients que compleixin els criteris d'inclusió, que nosaltres ja li facilitaria i que cap problema, que ens poden enviar un mail o inclús trucar-nos al número de telèfon que hem habilitat abans, els facultatius. Em diuen que tenim el senyor Sotorra a través del fil telefònic. Senyor Sotorra, vaja, ens ho acaba de dir ara la senyora Bosch, vostè és el facultatiu que més gent adreça cap a l'Eurecat, vaja, i aquesta complicitat, aquest treball, colze a colze, entenem que això ho fan sovint, doncs. Sí, clar, és que el primer que hem de fer és diagnosticar si realment tenen una al·lèrgia i si l'al·lèrgia està causada per una cosa o per una altra. Perquè una de les causes freqüents de consulta de la gent són les rinitis. Les rinitis són els problemes del nas, els esternuts, el nas tapat, els picors, els mocs, que en molts casos és al·lèrgia, però no sempre ho és, no? I s'ha de primer identificar a veure si això ho causa una al·lèrgia i quin podria ser el tractament. Escolta una cosa, hem perdut la connexió tot just fa una estoneta amb vostè i és per aquest motiu que hem optat per trucar-li, perquè allí on no hi arriba l'internet hi arriba la connexió telefònica, no sempre, però en molts casos sí, i tenim la sort d'haver pogut contactar amb vostè a través del telèfon. Escolta, li preguntàvem per com es presenta aquesta primavera i entràvem tot just aquest passat cap de setmana i la primavera ja sabem que la sang altera i fa la punyeta precisament amb molta gent al·lèrgica a pol·len. Com es presenta la primavera d'aquest 2022 en què en molts casos encara anem amb mascaretes? Això és difícil de dir. Cada any es fa previsions que serà que hi haurà un nivell alt de pol·len, però després hem d'esperar a veure què passarà. El nivell de pol·len depèn de les pluges, depèn de la temperatura, depèn de les hores de sol, depèn d'un munt de coses que, si bé ja no se sap el temps que farà demà, saber el que farà en 3 mesos és difícil. I saber la quantitat de pol·len que hi haurà és difícil. Llavors, sí que veiem potser un empitjorament respecte a l'any passat, perquè l'any passat es feia servir molt més la mascareta que aquest any. Aquest any que ja no és obligatori a l'aire lliure
i és el que millorava a molta gent que tenia al·lèrgia amb algun pol·len d'exterior, no? En quant a la pols, és igual, perquè la mascareta normalment en llocs tancats ja no la porten la gent. I això ja no ho ha canviat i no canviarà, no canvia d'un any per l'altre. Per tant, senyor Sotorra, un consell, vaja, ara que ens hem familiaritzat tant amb la mascareta, que ja fins i tot qui apunta que la mascareta ja no l'abandonarem, seria que aquells que pateixen al·lèrgia, que no tinguin manies i que continuïn sortint al carrer amb mascareta. Potser ho hem vist potser en països orientals fins ara, abans de l'esclat de la pandèmia, quelcom que podríem incorporar, no, en el nostre dia a dia. I això ens ha passat molt. Hi havia gent l'any passat, en aquesta època, i en aquesta època és una època de floriment, especialment del xiprer, que em deien, jo l'any que ve ni que no sigui obligatòria la mascareta, jo me la penso posar igual, perquè estic molt millor amb la mascareta. Aquí el que hem d'aconseguir és que aconseguir suficient tractament sense efectes adversos perquè la gent pugui fer una vida normal i, si pot ser sense mascaretes, doncs millor. Sempre i quan la pensem per una al·lèrgia, no per altres motius. En tot cas, confiem en que la primavera, malgrat tot i la situació, ara que apuntava també el cas dels xiprers, sigui el més tranquil·la possible per aquells que pateixin aquestes al·lèrgies primaverals vinculades al pol·len. Haurem de marxar a publicitat, no ens podem allargar més. En tot cas, agraïm moltíssim al doctor Sotorra, que és al·lergòleg de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, i també a la Mireia Bosch, investigadora de la Unitat de Nutrició i Salut d'Eurecat, que hagin atès la trucada, la invitació del carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Estarem alerta i quan s'assoleixi aquest topall ho explicarem, i quan tinguem resultats de l'estudi no en tingui cap dubte que ens tornem a posar en contacte amb vostès per poder-ho retratar aquí al nostre espai. Agraïts que hagin acceptat la invitació. A vosaltres, moltes gràcies, i tornarem a explicar-vos els resultats. Adrià, Angi, no sé si vosaltres sou d'al·lèrgies. Sí? Sí? L'Angi ha quedat clar. Adrià, en el teu cas? Jo no. Jo toco fusta. Toco fusta, també, i espero que no. Quelcom que realment pateix molta gent. Doncs els que puguin ser candidats a aquest estudi, 636-944-723. Angi, Adrià, que vagi bé, a reveure. Fins demà. Adéu. Fins demà.